Doncs a remolc del d'Arenys de Munt, un dels municipis que sospès en promoure també un referèndum sobre l'autodeterminació és Seròs, al Segrià. Avui allà és festa major i qui s'ha encarregat de pronunciar el pregó és el conseller de Governació, el republicà Jordi Ausàs. Ausàs, que no s'ha volgut posicionar sobre si aquesta consulta és legal o no, ha explicat que abans de final d'any el Parlament podrà aprovar la llei de consultes populars. Segons el conseller, aquesta normativa permetrà a Catalunya convocar i organitzar referèndums aprofitant el marc competencial de l'Estatut. De tota manera, també ha afegit que sempre serà el govern espanyol qui els acabarà autoritzant. La Constitució diu que l'Estat ha d'autoritzar cada vegada aquests referèndums. I l'Estat s'hi podrà negar, o més clar, l'Estat s'hi podrà negar. Però jo dic que l'Estat només s'hi podrà negar per dues raons a un referèndum que s'ajusti perfectament en aquesta llei que impulsem i el marc legal, per dues raons. Una formal o jurídica, per tant es podria endreçar i per tant la podríem modificar, ho podríem arreglar, i una altra de política.